Ja arribem i ja us esteu queixant. A ver, es que se calor. Sí que és gran. Sí, és molt xulo, eh? Ja ho sé, la meva mare... M'agraden els quadres, a mi. Sí, a mi també. Mira, Doncs les vam comprar al mercadillo. La peli de què va? No sé, ara. Pues ja veuràs, és molt xula. M'ha de fer... segur que de l'altre dia va ser un rotllo. Ai, tio, ja... Oh, sí, sí. Oh, ja vaig dir. Ai, que deixem un lloc. Bueno, Quina és? la peli és... Retorno a Bridgestone. Bueno. A ver. Anthony Andrews y Jeremy Irons interpretan a dos hombres jóvenes que se conocen. Com que no, no? No. Por el Simpson. Sí, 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 Qui té els Simpsons? Valia molt. Però, hòstia. Però un altre. Qui t'ha recomanat aquesta cosa? Toma, el meu pare. Has quedat sense caixer. Saps començar? Què ha passat? I jo què sé? Ens hem quedat adormits, això és tot. Sí. Bé, Serà millor que me'n vagi. sí, això serà el millor. Vale. Sí. Ja parlarem més tard. D'acord, però no d'això, eh? No, mai. Així que... Adeu. Sense tocar, sense tocar! Vale. Hem de parlar. No, no cal. Sí, escolta, ha estat la millor migdiada de la meva vida. No sé de què m'estàs parlant, eh? Va, reconeix-ho. Ha estat la millor migdiada de la teva vida. No he dormit de millors. Ah, sí? Quan? Està bé, tens raó, ha estat la millor migdiada de totes. Ahà! Ja està, ja ho he dit, però s'ha acabat, Joey. Ho vull tornar a fer. No podem tornar a fer-ho. Per què no? Perquè és estrany. Està bé. Vols prendre alguna cosa? Vale, què tens? Llet calenta i un somnífer. Deixa-ho córrer. Estic esgotat. M'aniré a estirar al sofà una estona. I què n'he de fer, jo d'això? No, per si em busques. Estaré allà.